Bon dia a tots i a totes, un plaer ser-hi aquí a Tarragona i al port. Com bé saben, fa temps que hi ha un pla específic per la prevenció del risc químic, que és el Pla Secta, que a més en els darrers anys s'ha reforçat i s'ha reforçat incorporant també la robustesa de les noves tecnologies. Venim del Polígon Sud, on hem pogut veure com es feia allò en directe, la instal·lació en una de les torres d'Endesa, que també agraïm la vostra col·laboració i implicació, d'un dels sensors petits, que pesen poc, que a més porten una bateria que ens permet monitoritzar el bon funcionament, en aquest cas per la detecció de fins a un total de 8 substàncies tòxiques davant d'un possible risc d'accident químic. Quina és la finalitat? Doncs protegir de la millor manera i amb la màxima celeritat a la ciutadania davant d'una contingència d'aquestes característiques.